Comunicació per la Universitat Ramon Llull, codirector i professor del màster en Comunicació Política i Institucional sempre de la Universitat Pompeu Fabra, president fundador de la Societat Catalana de Comunicació i Estratègia Polítiques i un currículum molt més llarg que no vull treure temps, per tant només remarcar la col·laboració de Toni amb molts mitjans de comunicacions de Catalunya, com per exemple Catalunya Ràdio, TV3, TV Espanyola, BTV, Singular Digital, La Vanguardia, crec que, com us deia abans, és una cara molt coneguda. Us aconsello, si no ho feu, de seguir en Toni per les xarxes socials, en el seu blog, en la seva pàgina web veureu. Jo ho faig especialment amb Twitter i té una capacitat d'analitzar amb molta ironia i amb molta profunditat tot el que és la comunicació política, l'imatge. I és per això que quan he organitzat aquest seminari he tingut clar des del principi de demanar a Toni de fer una ponència dedicada exactament a l'anàlisi de la comunicació política, repassar una sèrie d'espot electoral i anar analitzant amb la seva capacitat i la seva ironia i generant el que m'espero sigui un debat de veritat molt fructífer, el missatge electoral, el missatge polític, en clau naturalment de la que seran les eleccions europees. Per tant, Toni, moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i podem començar amb aquesta festa major, com deies tu abans. Molt bé, Luca, moltes gràcies i gràcies a vosaltres també per l'assistència avui. Gràcies per la invitació, Luca, a tu i a l'Alde Party, a Convergència Internacional, a Parra Internacional i a la Candem avui per acollir-nos. Doncs el cas és que jo, quan el Luca em va fer l'encàrrec, doncs vaig trobar-ho molt atractiu des del punt de vista del que jo us apunto aquí al subtítol, el campaigning, la permanent campaign. En realitat les campanyes quan parlen d'Europa o de les eleccions europees no circumscriuen al període electoral explícit. De fet, com passa tot arreu amb tot tipus de comunicació institucional o política. Estem en una campanya permanent i per tant l'adaptació al medi, a l'estil Darwin, Charles Darwin i l'adaptació al medi, l'origen de les espècies, com els qui més s'adapten al context són els que tenen més opcions d'èxit i de sobreviure, doncs això jo crec que s'intenta fer als 4 anys de legislatura, en el cas europeu els 5 anys de legislatura, les 24 hores del dia, dels 7 dies de la setmana, de les 4 setmanes del mes, dels 12 mesos de l'any. Això hauria de ser així, però com es fa? És a dir, comunicar, tots comuniquem, però com ho fem i com s'ha fet en campanya en els últims temps? Jo vaig decidir circumscriure'm a l'anterior període electoral i amb el que ja comencem a veure en aquest, d'acord? Perquè certament tot ha anat tan ràpid i la comunicació avança d'una manera tan fascinant que campanyes electorals més enllà del 2009 són una mica pleistocèniques ja, és a dir, les imatges, jo mirava vídeos d'aquella època i eren realment soporífers i eren molt difícils d'aguantar. A mi em passa a la facultat que jo els alumnes de primer de carrera, amb un grupet com el que som aquí, és a dir, un seminari d'unes 15-20 persones, el cas és que els passo, són alumnes de primer de carrera, per tant tenen 18 anys acabats de complir en la major part de casos, els passava, he de parlar en passat, els passava un fragment d'una pel·lícula mítica que es diu Dos en la carretera, Dos a la carretera, amb l'Audrey Hepburn i el coprotagonista, que mai me'n recordo el nom, però el cas és que és una pel·lícula molt interessant i que parla molt a través de flashbacks d'una relació de parella. La vaig deixar de passar perquè la gent se m'adormia als 10 minuts 15, és a dir, els badalls eren tremendos, és una pel·lícula preciosa, però clar, té una cosa que és que els plans duren la cosa bàrbara de 10 segons. Un pla pot estar fixat en una cara o en un paisatge o en una cadira o en un X 10 segons o més, i això és etern avui en dia, és com una cosa que no s'entén de cap de les maneres. Bé, i això és el que passava amb campanyes de no fa gaire. Com veureu, el 2009 tampoc és que fos un festival quant a la projecció de la comunicació de les propostes polítiques i de les pròpies institucions europees, que és el que jo em centraré avui. El cas és How to Communicate Europe, com comunicar Europa, i jo us parlaria primer d'aquest senyor,
un senyor austríac, Paul Watzlawick, austríac nacionalitzat posteriorment nord-americà, que és una persona, una cara poc coneguda, però clau amb l'estudi de la teoria de la comunicació humana, d'acord? Un personatge clau que jo resumeixo amb una frase, que és la que destacaré o intentaré destacar durant aquesta xerrada. Ell tenia aquesta frase, contundent, fàcil, però que l'entén tothom i provocadora. No es pot no comunicar. No es pot no comunicar. És a dir, de fet, ara tots ho estem fent. Vosaltres esteu comunicant, encara que estigueu callats, d'acord? No només per com vestiu, no només per si esteu mirant el mòbil o no, de si m'esteu mirant a mi, de si esteu posant una cara de més o menys interès, o si... etcètera. D'acord? És allò típic de que quan vas amb els teus amics a prendre alguna cosa al vespre és evident que no vesteixes igual ni comuniques igual que si vas a una entrevista de feina el dia següent, que si et toca fer una classe o que si tu ets qui la rep. No? Els rols són diferents, la nostra disposició també, i per tant la nostra comunicació igualment. Ho tenim molt present i molt interioritzat a nivell individual, no? Però és que comunicativament, des d'un punt de vista de la comunicació política, és bàsic. És a dir, i avui a dia més, en aquest context, i per això us parlava al principi de Darwin i l'origen de les espècies i l'adaptació al medi, vivim un entorn que alguns teòrics han descrit com la democràcia mediàtica, no? O una societat hipermediàtica en alguns casos, on els mitjans de comunicació marquen molt la pauta, on estem hiperexposats, tenim molts canals de comunicació, tenim presència en alguns d'ells, i el que no sabem és si sempre controlem o som prou conscients de que comuniquem ho vulguem o no. Per tant, quin és el secret o quin és un dels secrets del domini de la nostra visibilitat o del que projectem i com ho fem? Entendre els diferents canals, entendre com transmetre missatge, entendre que hem d'intentar comunicar de forma eficaç segons ens demanen les nostres audiències. I això és el que des de la Unió Europea o des dels partits, quan han comunicat unes campanyes europees, no sempre s'ha fet, diguéssim, a 100% com reclama l'entorn. Jo us passaré ara un vídeo que, com veureu, no és un vídeo oficial de les institucions europees, d'acord? Però quedeu-vos una mica amb el missatge que ens transmet aquesta campanya. Espero que amb l'àudio se senti bé. This is the year of the European elections. By voting, you will not stop the war in Syria, dictatorships in Africa, sexism at work, racism everywhere, people getting fat, people getting dumb, people dying of hunger. You will not change this, because the European Union is not the next superhero. What you can change, though, is many not sexy things that still matter, like eat non-hormone treated beef, get your electronic data protected, get cheaper phone calls abroad, study internationally, catch criminals across borders, fix shitty roads where it matters, and thousands of other things you'll never hear about in the news. European elections. We're not sexy, and we know it. But screw it, we still do stuff. Bé, aquí ja ens adverteix que no és un missatge del Parlament Europeu, però en tot cas sí que, ja us explicaré ara en un moment qui és aquesta empresa que ho fa. Però el concepte, fixeu-vos, el que intentarà, aquest vídeo m'ajuda a fer un link amb el que intentaré desenvolupar en els propers minuts, que és el següent. S'assumeix des de les institucions europees, des de la política europea, que la seva comunicació és poc sexy, o allò que fan és poc sexy, poc atractiu, per dir-ho així. És a dir, i que d'entrada, fixeu-vos com hi ha una necessitat que és bastant la tònica general amb una comunicació de les institucions europees, de la política europea, molt lligada a l'utilitarisme, a la practicitat, a la llista de la compra sovint d'apuntant hem fet això i això altre. A renunciar en certa manera al llenguatge més emocional, que és el que impregna força
al llenguatge dels mitjans avui en dia, a renunciar sovint a la connexió per la via de l'empatia, apel·lant molt directament al que és la raó i a intentar posar en valor això. Fem tantes coses, fem tantes altres, fem tantes altres. No és una tònica, diguéssim, unànime, però sí molt generalitzada, d'acord? I aquest anunci és interessant perquè, clar, aquesta empresa de comunicació, és una consultora de comunicació, ens diu això: no busquem amb la Unió Europea un superhero, no és un superheroi, però fa coses que en el teu dia a dia poden ser molt importants, potser prosaiques, potser no li dones prou importància, però són les que et fan moure en el dia a dia i que tenen conseqüències en tu, ciutadà. Que s'hagi de posar això en valor a dia d'avui ja diu molt, això és d'aquest any, és a dir, això és de fa poques setmanes, és d'ara, és a dir, estem parlant de 2014, la gent encara potser no ha interioritzat i les institucions europees necessiten transmetre que són importants, per tant alguna cosa ha fallat, que són importants pel dia a dia, per tant alguna cosa ha fallat en comunicar que evidentment nosaltres, ciutadans europeus, ens és molt important el que es decideix al Parlament i a les institucions europees. Però fixeu-vos, m'ha agradat molt també el concepte sexy, perquè fa uns anys, us en recordeu de la guerra de l'Iraq, quan el primer ministre britànic Tony Blair va haver de justificar que anava amb George Bush Jr. a la guerra, va presentar un informe a la Cambra dels Comuns a propòsit dels perills que implicava Saddam Hussein per a Europa. En una part del seu informe apuntava que Saddam Hussein estava a un toc de dit d'un botó per enviar una bomba que en qüestió de minuts podia arribar des de l'Iraq al centre de Londres. I amb aquesta justificació, és a dir, amb aquesta idea d'aquest perill imminent, va ser com ell va fonamentar un relat que justificava la seva aposta. Bé, doncs, aquell informe va ser molt polèmic perquè la BBC va revelar a les poques setmanes que aquell informe estava basat, com ell havia dit, com havia explicat Tony Blair, en informes científics, però que algú, va dir la BBC, l'havia fet sexy, deia. És a dir, l'havia manipulat. Havia agafat aquelles dades, les havia passat per la trituradora del llenguatge que necessita escoltar la gent, del que necessitava escoltar la gent a la Cambra dels Comuns, però sobretot a la gent que estava mirant a través de les càmeres aquella retransmissió, per transmetre eficaçment, des d'un punt de vista de connexió emocional, de dir perill, per tant, acció, reacció, que allò realment era alguna cosa que impel·lia a un govern britànic que no tenia especials afinitats amb el govern dels Estats Units a moure's i a prendre una decisió complicada. Aquell informe, per resumir, va ser molt polèmic perquè en el moment que es va dir algú l'ha fet sexy, tothom va girar la seva mirada al qui era el gran spin doctor, el gran assessor de premsa i de comunicació de Tony Blair, que era Alastair Campbell, el seu director de comunicació al número 10 de Downing Street, d'acord? I això va provocar una reacció que va ser que Alastair Campbell, evidentment, en el backstage, va començar a moure moltíssim la necessitat de desvirtuar la font, de desvirtuar la BBC. Deia que havia de dir d'on havia tret aquella informació perquè no era certa, ells no havien mentit, l'informe deia el que deia i ells no ho havien manipulat. I evidentment la BBC va fer una cosa molt pròpia d'una empresa de comunicació periodística de referència, que és dir, perdoneu, però com marca el cànon, el periodista mai no revelarà la font, per tant no ho direm. Guerra brutal, perquè s'hi estava jugant la credibilitat d'un govern i d'un primer ministre, fins al punt que el periodista responsable d'aquella informació va haver de desfilar per davant d'un jutge. Van haver-hi moltíssimes pressions, ell va dir que mai no revelaria la font, però finalment, de les moltíssimes pressions que intentaven desvirtuar i posar en dubte fins i tot la BBC, va haver de sortir qui havia estat el responsable de la filtració, un professor que es deia Kelly, el doctor Kelly, d'acord? La pressió de l'equip de comunicació de Tony Blair va ser tan brutal per intentar desvirtuar aquella font, en aquell moment ja automàticament tindrà l'èndol de traïdor, de filtrador de documents, de persona que manipulava,
que bé, el cas és que, com que són persones i de vegades tots tenim reaccions que són inexplicables, al poc temps va aparèixer el doctor Kelly en un bosc, no havia suportat la pressió i s'havia suïcidat. Això que va provocar una reacció en cadena que va ser la dimissió de Lester Campbell, el fet que Tony Blair passés a ser el primer ministre que desfilava també per una comissió d'investigació com a testimoni, etc. Per què us explicava aquesta microhistòria? Pel concepte sexy, pel concepte de la comunicació que ha de treballar un relat polític que segurament en molts casos és cru, en molts casos no té res d'atractiu, en molts casos és simplement una qüestió administrativa, però que necessita que algú l'expliqui amb ganxo, que algú l'expliqui i el justifiqui de manera que s'entengui, fàcil, bé. Bé, doncs les institucions europees també ho han de poder fer i de fet hi ha empreses, heu vist que al final sortia allcontinent.eu, que és l'empresa que ha fet aquest spot. I fixeu-vos com es descriu, com una agència de comunicació audiovisual especialitzada en la marca Europa, que és molt interessant, perquè existeixen, per tant, empreses que es dediquen a treballar la imatge de les institucions europees. Després, si aneu a la part de portfolio, veureu les institucions europees per les quals han treballat. Bé, doncs fixeu-vos també l'estètica de la companyia, és moderna, tindreu molt fàcilment l'accés a vídeos on descriuen la feina que han fet i tots els vídeos van en aquesta línia. Té un punt de jugar amb què? Amb l'humor, amb l'impacte, amb un llenguatge que s'entengui, a fer-ho sexy, és a dir, a fer-ho atractiu, a fer-ho que algú miri, cosa que tradicionalment no ha passat molt. Ara us posaré un altre exemple que ens posa en aquest no ha passat molt. Hi ha encara com un estil que jo descric amb una miqueta Barri Sèsam, detallant massa des de la comunicació de partits polítics i institucions, quan es parla de comunicació política, de per què hi som i per què hi hem de seguir sent. És a dir, fem moltes coses per vosaltres i aleshores ens posen xifres, dades, però es fa poc atractiu i flueix poc. És a dir, des del punt de vista, ho sabeu, ja en les últimes eleccions en l'estat espanyol existia la possibilitat que la publicitat, la propaganda política, la publicitat política fos inserida dins dels espais de publicitat comercial tradicional i per tant s'han d'adaptar a aquest context. Fan anuncis de quant? De 30 segons i juguen amb l'entreteniment, amb l'infotainment, amb les del 2008, les eleccions del 2008, la Carme Chacón sortia, per exemple, cantant a l'Hoy puede ser un gran dia fent-se un colacao a casa seva, que dius, home, credibilitat, 25 diputats. Per tant, malament del tot no va anar, evidentment no jugava només amb aquest concepte, però comunicava, s'adaptava al medi. En canvi, fixeu-vos en aquest spot, que me'l va passar el Luca, a més, que és de Nick Clegg, dels Lib Dem britànics, a propòsit de la campanya Why I Am In, per què hi hem de ser, d'acord? Fixeu-vos ara un moment amb com intenta jugar amb conceptes i amb imatges i amb llenguatge atractiu, però ja em direu després si ho aconsegueix o no del tot, d'acord? Are you in or are you out? That's the real question at stake at the European elections on May the 22nd. UKIP wants to take Britain out of the European Union, even though that would wreck the recovery and destroy jobs. The Conservatives are now openly flirting with exit, and the Labour Party, well, they just don't have the courage of their convictions on this. They wouldn't lift a finger to help keep Britain in the EU. So I'm asking you to vote for the Liberal Democrats, the party of in. In for the sake of British prosperity and jobs. I'm in because we set the global standards for shipping for the world. 95% of everything we use, we eat, we heat ourselves in, comes in by sea. Our main competitor and our market is in Europe, so we have to remain one and the same. Out means fewer jobs. Out makes it harder to catch criminals that cross our borders. Out means we can't work with our neighbours to tackle climate change. Out means we just put up the drawbridge
and turn our backs on the world. I'm in because as a student I get opportunities to access funding through the EU on an Erasmus grant, and through that I can study abroad in France. I'm going today and I get to study with people from all over the world, and that's all thanks to the EU. In Europe means being in work. In means working with other European countries to keep our streets safer and to protect our environment. In means standing tall in the world because we stand tall in our own backyard. I'm in for me, I'm in for my business, and I'm in for my children. Europe is key to us. It's our growth market. When we sell to a customer in the EU, it's simple. They're not going to get a customs charge. It's just like selling to the UK. If you're for in, make yourself heard. Don't wait for a general election. Don't wait for a referendum. Don't let anyone put jobs at risk. And don't let anyone throw our recovery away. Let's keep Britain prosperous, safe and strong. Be for in. Vote Liberal Democrat. Molt bé. Bé, el cas és, fixeu-vos, no sé si us ha passat a vosaltres o no, però la cosa és, són 2 minuts i 3/4. Sembla un publireportatge. És com llarguíssim, no? És a dir, no crec que se us hagi fet etern, perquè segurament, vaja, com el podem votar, no? És un personatge entranyabilíssim, a més està dient coses molt interessants i algú ho ha de dir, el Regne Unit, i és el seu espai, però a part de que ho intenten, aquesta peça és evident que no serà la peça dels Lib Dem de cara a la campanya explícita. Per què? Entre altres coses perquè dura moltíssim. Vol dir moltíssimes coses en poc temps. Queda molt clar com ens fa l'estil aquell. In i out, és a dir, què ens implica ser-hi i no ser-hi. Fixeu-vos que intenta posar un punt d'èpica. La música del principi és una mica Gladiator. Us heu fixat en aquella música que sembla que hagi de passar no sé què i no, apareix un senyor entranyant amb un peto allà enmig d'un port, no? O no sé exactament on era. Bé, doncs té aquest moment que et genera una expectativa, i que ara passarà alguna... Però no, és a dir, és explicació, paraula, persona. Això és interessant i és en el que jo posaré l'accent ara. Si hi ha la persona, en aquest cas un lideratge, Nick Clegg, a més un dels factors que el diferencia dels altres grans líders britànics, d'en Cameron o dels de l'UKIP, Farage es diu, o el mateix Miliband. Aquest és un dels seus diferencials, l'aposta per un Regne Unit a la Unió Europea implicat i que hi sigui persona. Bé, això és un dels diferencials que descriuen, això sí, la comunicació política avui en dia. Amb aquell estil que us deia jo ara d'adaptació al medi, simplificació, personalització i impacte. Això és el que imposa el llenguatge audiovisual de la televisió, molt especialment, el llenguatge en general. És a dir, la televisió és llenguatge emocional, la televisió és que s'entengui. No sé si us en recordeu aquella imatge de l'APM, de l'Alguna pregunta més, no sé si l'heu vist alguna vegada, una senyora que surt i diu la sufície què? No sé si us sona, quan una senyora, una presentadora li diu les grandes superfícies tal, i la senyora s'indigna molt i diu la sufície què és? A mi me habla sencillo. Li diu, i s'indigna molt, perquè li ha dit grandes superfícies, que és una cosa que no sap què és i se sent malament, perquè diu, clar, m'està quedant amb mi. Bé, parli'm senzill, simplificació. I oi que ho fa la política, això? Si ho pots fer senzill, per què ho has de fer complicat? Bé, doncs potser la política no ho fa massa sovint, o no ho fa sempre o no ho aconsegueix, però ho hauria de fer. I com a mínim amb la seva comunicació ho ha d'intentar, perquè ho ha d'entendre un munt de gent, ho ha d'entendre la major part de gent, a ser possible, que és la que vols que arribi el teu missatge. Simplificació, sí que amb això hi apunten, in, out, hi som, no hi som, dades de què ens comporta i què no, però encara és dens. Personalització, aquí sí, hi ha una cara, que aquesta té una credibilitat, identifiques, i això passa amb les revistes. És a dir, tots sabem, perquè a més tenim xifres, que una revista amb una cara a la seva portada ven més que una revista amb un paisatge a la seva portada, per preciós que sigui aquest paisatge. Pot ser fantàstic, però si poses una cara ven més. També depèn de quina cara, però la cara d'una portada de revista
ben més, cares, persones. A internet ens passa igual, i després en Carol ens parlarà de xarxes, no? Però la gent davant de la política, a les xarxes socials mateix, si veu amb un avatar un logo d'un partit, les defenses amunt. Ai, a veure què volen vendre, no? En canvi, si hi ha cares, persones que formen part d'aquella formació política o que hi simpatitzen, com que tu segueixes persones, has establert un link, un vincle de confiança amb aquella persona, t'entraran millor aquests missatges. En molts casos potser no li faràs ni cas, no? Però tens més opció de que aquell missatge arribi de forma efectiva, per aquell vincle, per aquell link, persones. Com deia aquella caixa d'estalvi, persones al servei de persones, us en recordeu? Però és la idea, no? També de la política, cada vegada més, i ara que la xarxa social ens ho fa possible, i la comunicació també, el concepte de persones. Impacte. Impacte lligat sobretot al concepte emocional, impacte emocional, que et fibli, que t'interessi d'alguna manera, que t'impliqui, que t'hi puguis sentir identificat o que puguis empatitzar amb allò que t'estan explicant. De tot això, que és el que descriu més el llenguatge que domina avui en dia, això annex a un concepte d'acceleració, és a dir, fixeu-vos que cada vegada més també el que fa el llenguatge audiovisual, com us deia la pel·lícula Dos en la carretera, és llenguatge de l'espot publicitari, no, del videoclip, és a dir, plans de microsegons, segons, ràpid, hem de dir ràpid i fàcil. No dic que s'hagi de plegar un discurs plenament a tot això, però sí que ha de ser-ne conscient que existeix, que la gent consumeix missatge, que consumeix informació amb aquest estil, que si no desconnecta. Jo me'n recordo que fa uns anys, quan vaig començar a treballar aquest món de la comunicació política, llegies i et deien que davant d'un auditori el màxim de temps que et pot aguantar una persona concentrada en allò que estàs dient són 20 minuts, que després ja fa clic i desconnecta. Per tant, jo crec que ja estaríem en la fase dels 5 minuts. Però jo crec que no és ni això avui en dia. És a dir, si no tens algun tipus de ganxo, si no tens alguna manera de despertar l'auditori, jo crec que 20 segons potser és excessiu, però uns minutets sí, d'acord? Perquè necessitem impactes contínuament, d'acord? I això no sé si s'aconsegueix. Fixeu-vos, aquí una altra campanya, us segueixo posant allò de persones al servei de persones, perquè posen cares, aquí ja no tiren d'un lideratge, posen cares, que pot ser tu, jo, l'altre, d'acord? Per intentar buscar aquest link amb el concepte d'institucions europees. Però, a veure, ja em direu si ho aconsegueixen o no. Finde ich, gehört wirklich europäische Solidarität gezeigt und hier müssen auch alle Staaten zusammen eine Lösung finden. Es domāju, ka nevajadzētu lieki tērēties, ja tas būtu iespējams. Vajadzētu labāk tiešām savilkt jostu. Eine Währungsunion hat mit einer gemeinsamen Währung wie den Euro in der EU, dann braucht man definitiv auch eine gemeinsame Kontrolle über die Banken. Uważam, że scentralizowany system bankowy jest bardziej potrzebny Europie, gdyż to pomoże jej uniknąć kryzysów. Pienso que la Unión Europea necesita una tasa sobre el sector financiero. Une taxation européenne n'a pas de sens pour les fonds financiers. What would be the difference between the European Army and what we already have with the UN and NATO? And so at the moment I don't really see the usefulness. Είμαι υπέρ της ύπαρξης ευρωστατού προκειμένου να προσπίζονται τα σύνορα και συμφέροντα των κρατών μελών στην ολότητά τους. Sono a favore di una politica sull'immigrazione più aperta, ma che sia gestita a livello europeo in maniera comune. Nesu už imigraciją ir manau, kad Europos migracijos procesams. De kosten om de Europese milieuwetgeving na te komen maakt het voor Europese bedrijven in tijden van crisis moeilijk om competitief te blijven ten opzichte van landen zoals China of India. Yhteinen ympäristölainsäädäntö takaa hyvät, oikeudenmukaiset ja tasapuoliset elinolosuhteet tuleville sukupolville. Bé,
us torturaré poc més amb anuncis d'aquest tipus. El cas és, no es pot aguantar, jo crec que és obvi, no? És a dir, intentes transmetre cares de persones comuns de molts països, el missatge és que, bueno, molts països, tots tenen les seves coses a dir, molts temes, intentes concentrar... Clar, aquest era un vídeo, en teoria, de la Comissió Europea per animar el vot. No sé quants de vosaltres que no tinguéssiu la decisió presa allà l'heu pres ara de votar, no? No, era soporífer. I a més, tirant d'uns testimonis, que no sé qui els ha triat, però és evident que, així com els anuncis de cremes, per exemple, de la televisió, normalment els anuncien gent que no les necessita, és a dir, és evident que les cremes aquelles rejuvenecedores i d'allò, les anuncia gent que no les necessita. Per què? Perquè sovint el ciutadà o nosaltres, les persones, pensem que som més guapos, més intel·ligents o més entretinguts, més atractius del que som. Però al final la publicitat, la propaganda, la comunicació persuasiva el que busca és un emmirallament d'allò que voldries ser i no ets, perquè si veus, això és molt poc inspirador. És a dir, sí, són persones normals, sí, però de tan normals no són atractives, és a dir, des de molts punts de vista. Per tant, el concepte persona sí, però us fixeu que costa encara a dia d'avui, des de les institucions europees i la comunicació. Us poso aquí una captura d'una campanya d'Esquerra Republicana a les municipals pel concepte, utilitza'ns. Clar, fixeu-vos el concepte. Jo no demano l'èpica de la música del Gladiator que posava en Nick Clegg al seu anunci, no cal fer-ho tot mega èpic. Però d'aquí a l'extrem utilitarista en el que està la comunicació de les institucions públiques europees i de la comunicació política lligada a les institucions europees, ha d'existir un terme mig. És a dir, no tot és som útils, mira quantes coses fem, parlem del medi ambient, parlem de la immigració, parlem de la... Ha d'existir en comunicació, sobretot comunicació afectiva, una altra cosa, sobretot una connexió emocional que no sempre s'està aconseguint, més enllà de, sobretot això, de la informació de servei, com si diguéssim. I en això, última tortura, tot i aquí ja comencem a veure coses interessants, fins i tot hi cauen els que són com més trencadors o més diferents o més moderns, però gent que amb la seva comunicació tradicional té una manera d'impactar mitjanament bona, quan es tracta de parlar de les institucions europees, fixeu-vos què fan. I hi ha detalls diferents aquí, Hello, we're the Green Party. You might think you know us, but you'll probably be wrong. If you think we're only concerned about the environment, think again. Our policies cover education, healthcare, the economy, jobs, and human rights, to name but a few. And if you think we're all talk and no action, think again. We fought against the European Commission and the food industry to make sure all food containing GM ingredients is clearly labelled. Why? Because we believe you have the right to know exactly what you and your family are eating. So if genetically modified ingredients are something you want to avoid, now you can. You might assume we don't know much about the economy either. But think again. Our economic policies are designed to work for the next 50 years, not just the next 50 days. That's why we're campaigning relentlessly to create new jobs, overhaul big finance, and close tax havens. And if you think we're here to nag you about doing your bit for the planet, think again. We believe it is government's responsibility to enable us to live in an environmentally friendly way. And because of us, all new London buses will run on hybrid engines by 2012, creating a third less pollution. You might also think that all political parties look after big corporations for their own gains. But think again. We've gained parliamentary support to investigate supermarket monopolies and help protect small business owners. And we led the campaign to stop the toy industry from using toxic and carcinogenic substances to protect the health of your children. Now, if you think a vote for us doesn't really count, think again. Because elections to the European Parliament are decided by proportional representation, more green votes mean more green voices. We currently have 2 MEPs, but imagine if there were more of us to tackle climate change, to challenge immoral bankers, to stand up to unethical businesses and take on anyone else who may threaten your health, your community, or your future. A vote for the other parties will only result in more of the same. So if you don't want things to continue the way they are,
if you think fairness, integrity, and the environment belong in politics, then you think exactly like us. And if you've supported us before, or have ever considered it, then make sure you vote for the Green Party in the forthcoming European elections. Just think what a change it could make. Bueno, com veieu, intenten tirar d'algun tipus de recurs, és a dir, que faci la cosa atractiva. No he entès jo la metàfora del senyor que comença amb una barba llarga i acaba sense barba i després s'afaita la barba, li queda el bigot i tot això pot tenir la seva gràcia, però us heu fixat, no? El concepte aquest de plans, intentar fer-ho ràpid, és lent, intentar captar detallets i a partir d'aquí fer el macro, la idea aquesta de l'orla dels eurodiputats verds i que arriba un moment i alerta, hi ha una que està en moviment i està en una espècie de reproducció al Parlament Europeu, però com ho veieu segueixen intentant molt explicar-nos què fan i què no fan, aquella teoria, i explicar masses coses. La connexió emocional és poca i sobretot el relat, que això és amb el que us intentaré posar l'accent, és molt flagrant. És a dir, manca encara a dia d'avui respecte a la comunicació de les institucions europees i de la política lligada a la política europea, la política lligada a Europa, un relat inspirador, emocional, de connexió, a favor o en contra, però que tingui, més enllà de les xifres, algun ganxo, algun atractiu. Que això no vol dir banalització, que això no vol dir només buscar l'impacte per l'impacte. Hi ha moltíssimes maneres d'explicar la política d'una manera eficient o d'intentar empatitzar amb públics diferents, intentar-los apropar a institucions, als partits polítics aquí al nostre entorn. Se'n sortiran més o menys, però ho fan quan es tracta d'eleccions locals o eleccions nacionals, eleccions estatals, d'acord? I fixeu-vos, últim moment, aquest sí, tortura, a més no posaré tot el vídeo, només els primer mig minut, també a la contra. Aquest el coneixereu, perquè és un personatge que s'ha erigit amb l'anti-Europa en els últims temps d'una manera bastant efectiva al seu entorn. L'estètica és cutríssima, com veureu ara, i estem parlant del 2009. Think for a moment what Britain could buy with an extra £40 million a day. How many hospitals? How many new or renewed schools? How many more police? Nurses? Carers for the old and vulnerable? Think of the possible cuts in income and council taxes. £40 million a day is what it costs Britain every day to be a part of the European Union. With the banking crisis and recession accounting for billions of pounds of taxpayers' cash, now, more than ever, we need to be getting value for our money. I aquí apareix el Nigel Farage, que és un personatge que, a més, aquí sí, i d'una manera segurament no buscada al principi, s'ha convertit com un youtuber, en una espècie de youtuber, perquè ell va començar a tenir èxit quan els seus vídeos corrien a la xarxa a través del YouTube, amb les sessions al Parlament Europeu, quan ell flagel·lava els diferents representants de les institucions, ja fos amb Van Rompuy, ja fos amb Barroso i companyia, amb uns discursos molt abrandats, on molta gent, abans de descobrir qui era en Farage, el feia viralitzar i ho feia córrer, com dient, mira, mira, quina gràcia, mira com els canta, com els diu les coses. Clar, el que no sabien és que és un personatge tremendament reaccionari i d'un antieuropeisme total i absolut, però és cert que les mancances que té la política europea en boca de segons qui, doncs pot ser utilitzat a la contra. Però fixeu-vos, poc atractiu, dades, també a la contra. És a dir, el relat no existeix ni a favor, però tampoc a la contra és un punt de vista atractiu. El que passa és que el diferencial està en que quan et manca allò que es diu l'storytelling, és a dir, una història inspiradora, és més greu quan vols defensar una cosa que quan vols destruir-la. És a dir, quan vols anar a la contra, perquè tu el que vols és enxampar la gent, implicar-la, projectar-la. Bé, això és el que s'ha volgut canviar en els últims temps i la comunicació política s'hi ha anat posant, també condensant els seus missatges, tot i que com us fixareu en aquest spot que us passaré ara, spot de les últimes eleccions del PSOE, encara amb la dificultat de fer un discurs atractiu i eficient a favor. Fixeu-vos com es van posicionar clarament a la contra, no? Ik vind dat de buitenlanders hier uit werken of ik. Wie is onze Europese instituut kod la jedna religie.
I believe healthcare should be private. Credo che il cambio climatico è una grande bugia. Ich denke, dass Homosexualität eine Krankheit ist. Creo en el destino libre. Je crois en la peine de mort. Això ja és un spot d'avui en dia, val? És a dir, pel temps i pel concepte. T'està dient moltes coses, però en poc temps i, a més, en persones. Us fixeu? Són persones, són representatives. Per l'anunci d'ells, sí, llengües diferents, de fons l'himne de l'alegria de la Unió Europea, però que et posa tot de personatges que, encara que no ho semblin, són retrògrads o representen l'Europa més retrògrada, la que en teoria un progressista no vol de cap de les maneres. I no t'està inspirant, o sigui, encara no troba la manera com fer que Europa sigui atractiva, més enllà de dir, oi que no vols això? Doncs això és el que passarà si tu no vas a votar. És allò que el PSOE i el PSC, diguéssim, van explotar molt clarament amb el si tu no vas, ells tornen, però i que va ser molt efectiu en el seu dia amb les eleccions espanyoles i que ells van treballar a nivell també de les eleccions europees. Si us fixeu en aquest cartell de Juan Fernando López Aguilar, el de l'esquerra, en el que surt el sol era el cartell oficial, este partido se juega en Europa, te han convocado, és a dir, la idea aquesta de buscar-te a tu i el fet de dir, escolta, ara hem de parlar d'Europa, però el seu estil és com un oxímoron, és a dir, és una contradicció manifesta. T'està dient que es parla d'Europa, però què et fa? Amb el segon cartell de campanya, el més viral, és los rojos contra los azules, de tota la vida, i és PP contra PSOE, és a dir, no t'està parlant realment de que el partit es juga a Europa, t'està dient que això és una extensió més de la política, en aquest cas estatal espanyola, d'acord? I et busca aquell antagonisme amb allò que tu identifiques com la dreta, el reaccionari, la cosa dolenta, i tu et posiciones amb el bàndol de la progressia, una altra Europa, etc. Ho van fer el PSC ja, quan el Zaragoza encara estava on fire amb els seus moments de comunicació política, amb això, aquests cartells també són d'aquella campanya, no? I fixeu-vos, segueix mancant un relat propositiu, engrescador, a favor d'Europa, és sobretot en contra dels qui no vols. És complicat construir un relat a favor, no? I aleshores qui et posava? Doncs les icones de l'època, com de la dreta a nivell internacional. Clar, en el de dalt, com que no podien posar el Tony Blair, per exemple, que era el trio de les Açores original, et posen el Berlusconi, no? Però ja tens en Bush, clar, el Blair en teoria era socialdemòcrata, llavors et posen en Bush i ja no hi era. En Bush, en Berlusconi i l'Aznar, no? No votar té conseqüències. Si tu no vas, ells tornen, està claríssim. A la idea aquesta de poden's treure de la crisi els que ens hi van ficar, estem parlant d'eleccions del 2009. Ja havien passat les eleccions espanyoles del 2008 quan Zapatero havia dit que no hi havia crisi ni res, d'acord? I havia sigut una de les grans banderes del PP, però en aquella època és allò que ja hem sabut, no? 2008 començava la crisi però encara no ho notàvem els seus efectes, el 2009 ja es comença a notar, no? I la contraposició, si tu decideixes quina Europa vols, l'antagonisme. Qui? Maria Badia, que no te la coneix ningú, no la coneixia ningú des d'un punt de vista de població en general, és a dir, era molt poc coneguda, però sí que coneixíem tots, o una gran part, l'Alejo Vidal Quadras, no? Aquí no te'l posen de cara, evidentment aquest no és ni ell, és una espècie de reproducció, i llavors, clar, això va viralitzar molt, i va ser molt efectiu, perquè va sortir als telenotícies, se'n va parlar des d'un punt de vista de la premsa, és a dir, Maria Badia va sortir més en aquest cartell que en el seu oficial, bueno, aquest era l'oficial, no? Que en el típic de campanya. Per què? Per l'antagonisme, l'impacte, però això ja era adaptar-se al medi, en certa manera, no? Això és entendre què connecta i què no, sobretot amb un públic que pot estar desmobilitzat en aquest moment, no? I que busques que es mobilitzi sobretot en contraposició a l'altre. Maneres de buscar també aquesta connexió, també l'humor. En el cas d'Esquerra Republicana, que llavors tenia l'Oriol Junqueras de candidat, ells van fer com una espècie de cartellet, molt ràpid, van reaccionar ràpid. El del PSC, el de la Maria Badia i amb el Vidal Quadras, doncs hi van contraposar una senyora que aquests dies, aquesta setmana, està una altra vegada d'actualitat, que és la Maleni, la Magdalena Álvarez. Ella era la ministra d'Infraestructures, que, diguéssim, dispensava un tracte habitual en el cas de Catalunya, i què et deien? Doncs això, tu decideixes quina Europa vols.
antagonismes, l'Oriol Junqueras o la Magdalena Álvarez, com que la Magdalena va de número 3 a les llistes del PSC, en realitat és la del PSOE, però vaja, com que van a la mateixa, doncs et venien a fer aquesta contraposició. I interessant el joc que van treballar aquí a nivell de comunicació política amb el dibuix. És a dir, com que en Junqueras tots sabem que no és un personatge hiperfotogènic, Esquerra Republicana ja en aquestes últimes eleccions catalanes, les del 2012, va jugar a fer-ne una icona que va córrer a les xarxes socials com un dibuixet, com una espècie de Lego. Aquí van començar a experimentar amb això, amb un Junqueras dibuixat, com en dibuix, jugaven amb la UE de Junqueras, la UE, ho van posar molt en valor, i a baix també una mica amb llenguatge com SMS, a la JNQRS de Junqueras. Amb això posaven les xapes de campanya, enganxines, etc. Per tant, buscar aquesta cosa que no és 100% màrqueting comercial, però sí que s'adapta en certa manera al que són aquests guinyos, a buscar una presència de marca que fugi de la política tradicional, densa, difícil de connectar. D'altres cartells eren més tradicionals i si us fixeu en el cas de partits com el PP, Convergència i Unió o Iniciativa, sobretot aquest és el model clàssic, més enllà que el més clàssic de tots evidentment és el del PP, sense cap tipus d'afegitó, logo del partit, eslògan, colors corporatius i el candidat mirant a càmera. Hi ha la coseta aquella, la bandereta espanyola i l'europea. En Romeva intenta jugar amb una espècie de caixetes, si us fixeu amb aquesta idea més de les aplicacions del mòbil, o amb aquestes cantonadetes arrodonides, però també amb el color corporatiu, és a dir, ja ho veieu, en el cas del PP, blau, PP, dreta, Iniciativa per Catalunya, verds, que van al grup dels verds, verd, el seu verd corporatiu amb molta presència. I en el cas d'en Tremosa, un carbassa, és a dir, vosaltres ho teniu a les carpetes, Convergència i Unió tradicionalment sempre ha tirat d'una combinació de colors molt publicitària, que és el blanc, el blau i el carbassa. Depenent del tipus d'elecció posen més en valor el carbassa o el blau o el blanc, però en aquestes, normalment el carbassa a nivell internacional, quan l'has de lligar a algun tipus d'ideologia, és amb centre. I en aquest cas, en tenir un independent, Convergència i Unió va posar també en valor el seu carbassa, amb la coseta aquella de l'etiqueta del CAT a les matrícules, i el concepte suma't, perquè havia sumat una persona que no era la tradicional del partit. Però això, com veieu, és més amb la línia de sempre. Per tant, amb la temptació sempre present, i ho hem anat apuntant, que ens donin xifres, a la idea de pragmatisme, ja que no et puc fer la cosa atractiva des d'un punt de vista emocional i de connexió, et donaré moltes dades que t'intentaran convèncer de fer les eleccions, en molts casos, una extensió a les nacionals i les estatals. Es va avançant sobretot amb la forma, però poc amb el fons. I ho veureu amb aquest spot del PP, també de les últimes eleccions. És a dir, la forma ja es veu que busca fer-ho dinàmic, fer-ho ràpid, fer-ho atractiu, fer-ho simple, que s'entengui, però seguim amb les xifres, seguim amb el concepte de barri sèsam, això et convé, no et convé, per aquestes dades. El lenguaje de la crisis es muy sencillo. No entiende de palabras grandilocuentes, ni de conceptos enrevesados. Entiende de realidades. Más de 4 millones de personas en paro. 1 millón de familias con todos sus miembros sin empleo. 400 empresas cierran cada día. Nuestra economía ha entrado en una profunda recesión. Es hora de hablar de lo que de verdad nos importa a todos. ¿Cómo voy a mantener mi empleo, mi casa, mi familia? Es hora de soluciones. Es hora de que muestres tu postura ante la crisis con tu voto en Europa. Ahora, soluciones. Ahora, Partido Popular. Bé, el que no havien aconseguit amb la campanya de les espanyoles del 2008, doncs ho buscaven en aquestes del 2009, les europees. Ja quan la gent començava a palpar la crisi, doncs el cas és que posar-ho en valor. En aquest cas, hi van anant, en alguns casos també tirant del sentit de l'humor, ni que sigui per posar en valor la feblesa de la Unió Europea o de les institucions d'Europa i les alternatives que s'hi poden contraposar. Aquest anunci no és curt, però fixeu-vos ja com juga amb un grafisme atractiu.
I juga sobretot amb el sentit de l'humor, en aquest cas amb l'efecte papallona, i fixeu-vos com lliga també i caricaturitza el que és per ells la dreta i que per tant és l'origen de la crisi que estem vivint, no? WUMS. Wirtschaft und Umwelt. Menschlich und sozial. Am 7.6. Grün wählen. Bueno, és llarguet també, però el cas és que, fixeu-vos, té una estètica en alguns punts fins i tot una mica Polònia, no? És a dir, hi ha el moment aquell quan li cau la careta al Medvedev i surten amb Putin, l'estètica... Bueno, juga amb fer-ho modern, juga amb entretenir, no? I transmet molts missatges, és a dir, perquè, clar, t'està parlant des del Lehman Brothers fins a les conseqüències que ha tingut això, Sarkozy, Merkel, el mateix Gordon Brown i les seves conseqüències, WUMS, a més amb alemany, juntant aquestes sigles, és això, economia, medi ambient, persona, societat. Per tant, sí que diuen moltes coses, però d'una manera que intenta no ser densa, no? Que intenta explicar-se millor. Per tant, va quallant que cal comunicar diferent, millor, que no vol dir més, és a dir, no per molta més estona que t'estiguis explicant has de comunicar millor, i això jo crec que es transmet, ja sí, ara per acabar abans del torn de col·loqui, en aquesta campanya que ja ha engegat ara les institucions europees de cara a promoure el que ens juguem en aquestes properes eleccions. Com veureu, segueixen jugant amb el concepte persones, però fixeu-vos que ja no són persones de veritat, com aquelles avorridíssimes que sortien al principi, persones de veritat. És a dir, que és una recreació, que ha estat treballat professionalment des d'un punt de vista de la comunicació, reprodueixen fets crus lligats a la Unió Europea o importants que en teoria ens haurien de moure el vot, i ho fan amb una estètica, ja us fixareu, amb una estètica, un ritme, la música i tot plegat, que sí que ja comença a tenir un punt de connexió emocional més important. Nueva aplicación de Renta 4 Banco. La forma más sencilla de contratar, estar actualizado. In these uncertain times, no us deu veure bé, és una mica fosc. Faces their own problems, and some struggle more than others. In these changing times, where everybody has questions and is looking to us for answers, we need to take a very close look at ourselves. We want to listen to the many voices and act accordingly. We want to react to the challenges and create a real impact. To take on the present and to shape the future. Together, for each and every one of us. Aquesta imatge, a més, al Tremosa li hauria agradat si l'hagués vist, perquè ell juga molt sempre amb un mapa, aquest mapa, no?, amb la imatge de les ciutats europees, però ho heu vist, no? És a dir, ja estan comunicant diferent. Aquí, diguéssim, parlen de persones, de problemes reals que ens afecten i ens impacten a tots, i ens posen en valor allò que juga Europa, però no amb fredes xifres, sinó amb persones, en sentiment, connexió, un producte audiovisual de qualitat, i cap aquí, en certa manera, és cap on s'ha d'anar. Jo, per clavar l'hora que m'havíeu dit, acabaré només posant en valor una cosa. Ja que hem parlat de persones,
i de la connexió en aquestes eleccions europees, jo crec que des d'un punt de vista comunicatiu serà molt interessant veure com es posa en valor la figura dels candidats a president, que en aquesta és la gran novetat, diguéssim, des d'un punt de vista de la projecció de les institucions. Jo m'he permès fer només un exercici ràpid de veure com són al web i de com projecten la figura del candidat. I a partir d'aquí després parlem, però fixeu-vos, Jean-Claude Juncker, del Partit Popular Europeu, el candidat, té una web fantàstica. És a dir, és molt fàcil, si entres a la web del Partit Popular Europeu, a més la pots trobar molt fàcil i és molt visual. Fixeu-vos, pantalla completa, megafoto del candidat, qualitat d'imatge, bon disseny, colors corporatius, no hi ha pèrdua de qui és, d'acord? I entres i té els links amb el social media, et parla del seu speech d'acceptació, te'l descriu d'una manera humana, veus una persona, l'entens, la pots contextualitzar més. Genial. Schulz, 3/4 del mateix. Una web també molt ell, és una web on transmet. També fixeu-vos aquí el pes del color corporatiu és més baix, busca molt elegància, és molt subtil, sí que té el logo del Partit Europeu dels Socialistes, amb el seu color corporatiu al vermell, però sobretot aquesta idea, el candidat, ja us fixeu, descorbatat, mirada neta, directa, és molt àgil de moure's en aquesta web i de seleccionar l'idioma, etc. Molt comprensible. La Verda, la candidata verda Keller, que aquests dies la teníem aquí dient que ella estaria pel dret a decidir i tot plegat, també una web molt fàcil, quan entres a la del Partit Verd Europeu, de connectar, de veure-ho, ja veieu, el verd evidentment predomina, però amb aquesta cosa del cel blau, inspirador, i ella molt moderna, molt àgil. I els deures que us posaré, els de l'Alde Party, perquè clar, aquesta és la web de l'Alde Party. I quan entres, clar, això és com un scroll on apareix en Verhofstadt i l'Olli Rehn, de la persona, o les persones en aquest cas, però m'enteneu? És a dir, és una web que està bé, és neta, polida, endreçada, trobes les coses, però li falta aquell punt d'entendre o de deixar-se anar des del punt de vista d'això, de posar en valor persones, que jo crec que serà el gran diferencial, i sobretot una cara, que és la cara que en teoria ha de ser la teva referència, que és un dels diferencials d'aquesta campanya a nivell europeu. En tot cas, això són deures per allò que dèiem del no es pot no comunicar. És a dir, o ho fas bé o ho fas malament. És a dir, Mariano Rajoy, quan aquell dia quan surt del Senat, es troba tot de carxofes que li pregunten coses que ell no volia respondre, li havien dit des del seu equip, avui no parlaràs d'això, l'agenda no anirà d'això, i què fa? Quan li comencen a preguntar molt i veu que no pot avançar, dona la volta i marxa pel pàrquing. Dona igual, ja has comunicat, Mariano. No has dit res, però ho has dit tot. D'acord? No es pot no comunicar, com ens deia en Watzlawick, i en aquest sentit, sempre tirant de l'amic americà, que amb els temes de màrqueting polític és com una referència, doncs jo crec que és a l'abast de tots i també, doncs, per què no, de l'Alde Party, i que en això té deures, diguéssim, com molts altres, com ja heu vist amb les institucions europees en general. Bé, moltes gràcies i ens obrim el col·loqui. Perfecte, moltíssimes gràcies, Toni. Respecte all'Alde Party no he de defensarlo, però explicar-vos el perché naturalmente de les dues cares, d'una part Guy Verhofstadt i de l'altra l'Olli Rehn, és que eren els dos candidats per ser el candidat, el top candidate de l'Alde Party. Al final es va arribar a un acord entre els dos candidats. Guy Verhofstadt serà el candidat per ser president de la Comissió Europea i l'Olli Rehn candidat per qualsevol altre càrrec top càrrega, com per exemple els comissaris per relacions internacionals, el paper que té la senyora Ashton, o comissari d'Economia. Per tant, com en cada partit hi ha sempre aquestes internes, han arribat a l'acord, però ningú vol renunciar al seu tros de popularitat. Perfecte. Els Verds, més o menys, em sembla que els ha passat el mateix. Sí. Però tenen 2 espais per cadascun d'ells. Però vaja, No, està molt bé, perquè així amb la teva intervenció, que ara estem exactament videogravant i traduirem a l'inglès, lo farem present exactament als nostres amics de Brussel·les. Comencem el torn de preguntes. Jo ne tenia ja una.
de tota la teva presentació que tu has fet, el que veig és el tema por és el més fàcil. O sigui, cada vegada que s'ha parlat amb to de por, el missatge jo l'he trobat immediat, ràpid, que sigui l'espot de la UKIP. Ens gastem molt, la campanya també suposo serà, si estem en Europa, més immigració, menys welfare per nosaltres. Lo del PSOE és exactament 3/4 del mateix, la por dels altres. I també curiosa l'espot del Partit Verde Europeu, perquè també, encara que sigui propositiu, no negatiu, però intenta utilitzar la por. El Pato, ara que fa poc que he diventat pare, quan he vist el Pato per la banyera per els nens i tòxic. Per tant, la por. Europa hauria de defensar-te. Per tant, el que volia demanar-te és com podem fer un discurs propositiu, explicant raons, que sigui igualment eficaç com la por. 2 o 3 paraules que expressen por i entren de seguida, i al contrari, expressar raons es fa a vegades feixuc. I per tant, a veure una mica la teva opinió. És molt interessant. La por, però fixeu-vos una cosa, la por no és... no construeix, és a dir, destrueix en el sentit següent, també de la comunicació política. Els americans, que tenen un sistema d'elecció bipartidista presidencial, un sistema d'elecció presidencial on hi ha bàsicament, evidentment hi ha més partits que el demòcrata i el republicà, però els que arriben, diguéssim, sempre són demòcrata i republicà. Per tant, amb la batalla entre ells dos, si un dels dos guanya per un sol vot, per dir-ho així, ja és president. Aquí hi ha, per tant, una dicotomia clara de que guanya un o guanya l'altre, guanya un i perd l'altre. I per tant, la comunicació política nord-americana és la que més ha treballat des de fa més anys la comunicació negativa o la propaganda negativa o la publicitat negativa en campanya. Per què? Pel següent, que lligo amb el que deia en Luca. La propaganda negativa, la publicitat negativa en comunicació bàsicament el que fa és mal a tothom. És a dir, en un moment de desafecció política tan gran, on la gent té molts de prejudicis que li agrada reconfirmar cada dia en contra del que és la política, els partits, les institucions, etc., el fet que entre ells hi hagi un pim-pam-pum, el fet que tu només puguis dir de l'altre coses dolentes sense dir coses bones teves, el que fa és fomentar la desafecció respecte a la política, per tant desmobilitzar en general. El càlcul que s'ha de fer sempre en comunicació política quan utilitzes aquest tipus de recurs és que, d'acord, tots perdrem, però l'altre perdrà més que jo. És a dir, en el cas del Partit Republicà i Demòcrata, aquest és el càlcul. Engeguem aquesta campanya de comunicació negativa, però sabem que, evidentment, alguns dels nostres no se sentiran còmodes o nosaltres no tindrem una mobilització especial a favor, però aconseguirem desmobilitzar dels altres. És a dir, aconseguirem treure un tema que als altres els afecti, que els desmobilitzi més gent a favor. I això és el que fan, en certa manera, els qui posen en valor la publicitat negativa o la propaganda negativa respecte a les institucions europees. No és constructiva, segurament no adherirà grans masses de gent a favor d'ells, sinó que el que pot fer és reconfirmar algunes persones en les seves pors, les seves temences, els seus prejudicis, etc., respecte a les institucions europees. Per tant, amb això no es pot competir amb més propaganda negativa o només amb xifres. Clar, la meva idea és, com t'ho diria, l'alternativa a això és crear un relat, el que ens intentava apuntar, inspirador, és a dir, que aconseguissi connectar amb la gent, generar una empatia, entusiasmar-la, crear una expectativa de futur que tingui sentit, algun tipus de meta, no? I meta comuna. L'anunci de la Unió Europea últim, el que es crida aquí, parla de la unitat, no? És a dir, de junts, i anirem junts, no? I posa una família. I aquesta és una de les idees que no sé si la Unió Europea, per les seves pròpies mancances d'un punt de vista de gestió política, pot projectar suficient, però que és una idea que, si t'ho mires més, és molt potent, i que, de fet, des del punt de vista dels que ataquen ara el procés català des de les Espanyes, això ho diuen, les emmargallades que deia el conseller Mas-Colell. Una de les coses que diu en Margallo, que també és d'atac, però a la vegada intenta buscar un punt d'inspiració, és dir allò que allò de l'small is beautiful és mentida, és a dir, que petitet el món no fa res sol, sinó que has d'anar amb un grup gran. Bé, això la Unió Europea no sé si sempre ho ha posat prou en valor. Alguna altra pregunta? Perfecte. Fem uns 5 minuts de pausa per canvi tècnics i tornem amb la tercera ponència. Molt bé, moltes gràcies.